Hola, hola, com esteu? Avui vos duc un conte que me fa tope il·lusió contar-lo. Vinga, va, vos dono pistes, i a veure si ho endivineu. Va de contar. I també he de dir que jo l'he contat com a més de 200 vegades. Fins i tot l'he arribat a contar més d'una vegada a la mateixa sessió de contes. I... Què més vos podria dir? Val, que l'he contat per gent adulta i els he vist plorar de riure. Vinga, va, quin conte és? Sí, segur que ho heu endivinat. Si el coneixeu, segur que ho heu endivinat. ¡Contemos 5 ranas! Som la Gemma, m'encanta contar contes i de tant en tant te dono qualque truqui perquè tu també t'animis a contar. Començam! Ta-ta-ta, ta-ra-ta-ta, ta-ta-ta, ta-ra-ta-ta-ta, ta-ta-ta. Contemos 5 ranas! Ta-ra-ta-ta. Comencem! Ta-ta-ta, una rana. 2 ranas. 3 ranas. 4 ranes. I ja ho tenim. Un pollo. Un pollo? Però com que un pollo? Però si hem dit contemos 5 ranas. Ay, juraría haberte escuchado decir pollos. 5 pollos. Lo siento mucho. Val, descuida, no passa res. Tornem a començar. Contemos 5 ranas. Començam! Ta-ta-ta, tra-ta-ta. Una rana. 2 ranas. 3 ranas. 4 ranas. Y ahora sí. 6 ranas. 6 ranas? 1, 2, 3, 4, 6. Un moment. ¿Y esa granota nombra 5? Es que siempre llega tarde. Bueno, siempre llega tarde y tú no puedes decir 5 en lloc de 6 y ya está. Uy, no, imposible. Se armaría una enorme confusión. Yo siempre he sido la rana número 6. Vale. Tinc una idea. Vosaltres, les granotes, vos podríeu posar una camiseta amb el vostre nombre i que siguin les espectadores i espectadors que diuen una rana, 2 ranes, 3 ranes... A vosaltres vos sembla bé? Sí? Genial, idò! Ja ho tenim. Tornem a començar. Contemos 5 ranas. Començam! Ta-ta-ta, ta-ra-ta-ta. Una rana. Dos ranas. Dos ranas. Tres ranas. Tres. 4 ranas. 4 ranas. I ja ho tenim. Y 5 ranas. ¿Cómo? No, però... Un moment, però i això què és? Es una resta, que no lo ves. Yo soy la rana número 6, menos 1, igual a 5.
todos contentos. Però com que todos contentos, mamà? Tu pots posar la camiseta número 5, per favor? Bueno, vinga, va, ara sí, tornem a començar. Contemos 5 ranas. Començant. Ta, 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 ta. Una rana. Dos ranes. Tres ranitas. Ranes. I ara sí. Ja. I cinco. Un pollo. Com? No, però heu de dir ranes. No, no, però què fas tu una altra vegada aquí? Es que la rana número 6 no se quiso poner la camiseta número 5 y me pidió que le hiciera el favor y pensé, ¿qué más da? Però com que què más da? Aquest llibre es diu Contemos 5 ranas. Ranas. Creo que a estas alturas lo más realista sería cambiar el título por Contemos 4 ranas y un pollo. Mira, és el més absurd que he sentit en la meva vida. Però saps què te dic? Que d'acord. Si d'aquesta manera hem d'acabar amb el conte d'una vegada, d'acord, no passa res. Tornem a començar, vinga. Canviem la coberta. Contem les 4 ranes i un pollo. Començam! Ta, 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 ta. No, però i ara què? Se fueron. Dejaron esta nota. ¿Esta nota? ¿Qué dius d'una nota? ¿Qué? Nos negamos a compartir título con un pollo entrometido. Renunciamos. Atentamente, las 4 ranas. Mireu, marrandesc, jo mai m'hauria imaginat que això seria tan difícil. Ya está, marrandesc, ya está. Bueno, por lo menos aprendimos una importante lección. ¿Una importante lección? Quina importante lección hem après, vam? Que con las ranas no se puede contar. Pues ya está. ¡5! Ara és hora. I fins aquí Contemos 5 ranas, d'en Pato Mena i editat per Lo que Leo. En Pato Mena és un crac de cracs i té àlbums boníssims. En tinc més per aquí que us mostraré, com per exemple aquest La gran festa de les olors, que de fet també el vam aprofitar per fer un contacontes i va triomfar moltíssim. També en té moltíssims, jo només vos mostres que tinc jo aquest Onsen, que és una meravella també, per petitons és xulíssim. I llavors tinc també aquest d'aquí, que és per persones adultes, es diu Ese Momento. Bueno, res, que espero que us hagi agradat, us envio un besito així, tot gros, i que vagi molt bé. Adéu, adéu, fins un altre. Una rana, no ranes. Ranes.
amb més granota. Què s'ha de fer per tenir seguidors? Uau, ai, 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 ai.